Som-hi? Bé. El dret gran és el que regala tot el pla de Martorelles, era molt, molt important. És un rec que neix d'una mina que existeix a Montornès, allà on s'ajunten el Mogent i el Congost, més o menys. És una mina que surt passa per sota de la carretera de la Roca. No és aigua del riu. És curiós perquè era una mina molt abundosa. Una aigua molt neta. Aleshores, aquest rec passa per sota del pont de Montmeló, segueix paral·lel a la carretera, pràcticament tot el seu recorregut és paral·lel a la carretera de la Roca, a la part baixa de la carretera de la Roca, passa per davant de Can Buscarons. Can Buscarons és una masia de l'any 900 i pico. Que tenir una masia aquí ja era tenir valor. És potser una de les masies més antigues que existeixen en tota aquesta zona del Vallès. Perquè Can Fenosa, que ve després, és bastant més posterior. A sota de Can Fenosa, és allà on trobem el molí de Llobarons, a sota mateix de Can Fenosa, que el movia l'aigua del rec. I aquí sota tenim el safareig de Can Fenosa. Continua paral·lel a la carretera de la Roca, fins que passa per davant de Carrencà. A Carrencà hi havia una bassa, el safareig de Carrencà, que li deien, i tothom parla del molí de Carrencà. Quan a començaments del segle XX desapareix el molí de Can el molí de Llobarons, a Carrencà inicien la construcció d'un molí que, segons tinc entès, no es va arribar a acabar mai. I va estar a les parets aixecades fins... Hi ha un document trobat d'abans d'ahir la tarda que això canvia. Sí, doncs va, explica'm. Aquí la història va que volen. Vam trobar un document d'un judici que hi ha d'una persona que dispara un tret des d'una finestra de Carrencà i demanen el testimoni del moliner de Carrencà. I llavors explica que és un tal Josep Mitjavila que explica que ell és moliner d'allà de Carrencà i que com que ha de dormir, que se n'ha d'anar a dormir d'hora, no ha sentit ni ha vist res sobre aquest tret. Però llavors explica això, que soc moliner, que no sé què, que no sé quant. Del molí de Carrencà. I de quin any? 1800? Del 1869. I després hem mirat... 1869. I llavors a les llibretes de comunió de l'Església també parla de la mateixa època, surt el mateix Josep Mitjavila, que diu que és moliner de Carrencà. De la mateixa època? O sigui, la llibreta de comunió és del 1876-77, que quadra amb la persona que fa de testimoni referent a aquest tret que surt de la casa de Carrencà. O sigui, que sí que va... I després també hem trobat, el 1884, un plano que surt dibuixat Carrencà i el molí al costat. I això és de fresquet de dimecres passat. Això no tens al correu, eh? Li he passat amb ell aquest matí perquè m'ha dit, aquesta tarda fem això. Dic... Doncs t'ho envio ràpid a veure si hi arriba. I ja està, hi ha arribat. Doncs això és història de posició. Sí. Molt recorduda aquest edifici, per això he posat una miqueta especial. Sí, hi havia un edifici. En què li vist les paretes dretes. El Martí Maseres diu que hi ha jugat a dintre.
No, i un em va explicar que ells de canalla van fer caure un tros de paret. El que passa era situar si aquest molí... Sí, perquè és que en la llibreta de comunió et surt el Josep Mitjavila, la seva dona i la filla. Per tant, eren una família que vivien allà. I que feien anar al molí, perquè ell explica això, que com que ha de, que se'n va a dormir, ha de llevar-se de matinada i com que ha de... Doncs això. Ara, si això té que veure amb un document del 1100 pipi que parla de l'aigua de Capanicar, si llavors hi havia un molí, perquè es parla... Sí, perquè parla del molí de Carrencà. Sí, perquè parla de la sèquia, parla de la sèquia de Carrencà. Del molí aquest surt una sèquia que diu, en el mapa aquest de 1884, posa sèquia de Carrencà. Vull dir que és possible. Bueno, ho hem d'acabar... Ja vindràs i ho acabaràs de lligar. Ah, doncs aquesta sèquia va dir... La sèquia aquesta va directe a aquest molí, sí. Passava per darrere el carrer Verge dels Colors, per darrere de les cases aquelles que hi ha, que ara ja és polígono, sí, i llavors es girava cap allà al cap a les tres colors. Això va entrar en una fotografia antiga. Doncs pues nosaltres tenim sí, hi ha un croquis. És una fotografia davant de Marius Polígono. Del rei allà a les tres copes. Pues quadra amb el croquis d'aquest de 1884. I aquest rei ja diu, com estava muntat, a darrere d'aquelles cases que ara del carrer Verge dels Colors. Sí. Bé, aquesta és, comencem des de Carrencà anant cap a Montornès. Aquí veiem la mina de Sant Domènec, que està a sota de Carrencà, i suposo que el molí devia estar per aquí. Estava en la corba, a la mateixa corba que hi havia entrada al molí de Montornès. Allà hi havia l'edifici. On fa el revolt. Sí. Sí, que havia tingut dos o tres pisos, no era petit, era el tet. Així és com aquest d'aquí, de Can Buscarons, però aquest altre té l'aspecte que ha sigut reduït. Aquest no, aquest té un edifici com si fos un edifici modern. Sí, era de blanc, recossat, i així. Sí. Sí. Aquella foto que vam veure, que és d'un tret, això que t'ensenyaré, hi ha una cosa que dona la impressió que és un edifici. Coincideix. El que passa que és una fotografia aèria. Estava sol en allà, ara hi ha la curva. I això coincideix amb el que és. Sí, la curva que fa, aquella curva tancada i contracurva, el muro que han arreglat ara. No n'ha temps, A dir-li. Ja ho mirarem. L'he trucat i se'n anava. No em puc. Verge dels Colors, la banda darrere passava el rec, després un tard al pati de la Derby, més o menys, girava cap allà per les tres copes i després hi ha de venir cap al bé, el rec hi ha trossos que va a l'aire, i hi ha altres que van tombar. Aquí l'han trobat, aquí entra una persona perfectament per poder-lo netejar. Aquesta primera part entomada potser tenia uns 100 metres, més o menys, oi? Sí. Ben uns 100 metres. Aquesta és la parada. Llavors li vaig dir al Julio que anés per un costat i sortís per l'altre. I em va fer cas. I llavors aquí es fa un somriu. Ja li vaig dir que si al cap de 5 minuts no sortia, que ja més va sortir, sí. Llavors, aquí es talla, però al cap d'uns metres ve un segon tram, també d'uns 100 metres aproximadament de llargada. És a dir que és bastant llarg. I de què es va fer? De maó o...? Jo suposo que està molt restaurat. Aleshores, el que hi ha és maó i encimentat. Però es veuen diferents
tipus de materials. Vull dir, això s'hauria de treballar i s'hauria de canviar. D'alguna manera s'hauria de veure perquè ho han tapat, que realment hi devia haver algú pel damunt. No tindria gaire sentit un canal d'aquests que era obert, vull dir, que hi fessin una obra, alguna cosa hi podria haver al damunt. Si es veia que hi hagués runa o porqueria o pedra. Sí, és un tram bastant allargassat. Bé, aleshores el rec, amb tot el seu recorregut, ha creat una flora molt, molt, molt singular i clar, perquè estem en un lloc humit, doncs amb uns arbres realment monumentals, una flora molt especial. Això és aquest clàssic arbre que tenim aquí. Lledoner. Els plataners clàssics, també. Que valdria la pena... Aquí sona. Valdria la pena que... És una altra lledoner, això, sí, sí. I la gràcia. D'alguna manera es poguessin declarar com a arbres monumentals per tenir una certa protecció. Hi ha una flora molt, molt interessant. Aquí això és Can Fenosa. Bé, això és el recorregut de Sant Pau de Terra. Al llarg del rec doncs, trobem les sortides d'aigua, el clàssic per poder parar. Bé, aquí trobem una casa on tenim aquest escut de la Cartoixa de Montalegre, que és una peça interessant, perquè sabem que el molí de Llobarons, almenys des del 1300 fins allà al 1800, va ser propietat de la Cartoixa de Montalegre. Jo aquest xicot el conec, no sé qui és. Això vol ser un petit homenatge a la gent que es van dedicar a netejar perquè es veiessin les runes que no es veien. El molí és molt interessant. Té un dipòsit molt gran. Això vol dir que era molt important. Aquí hem calculat que hi havia uns 3 pisos. La part més interessant és la que està colgada, perquè és allà on podríem segurament veure, si es fes excavació, podríem veure on hi ha la roda que li cau l'aigua i que fa moure l'eix del mar. Aquesta podríem dir és la part, no sé si de davant o de darrere, jo suposo que això, des d'aquí està la carretera, aquí doncs els hi devia ser fàcil de venir amb els carros i de descarregar i carregar per aquí. I el rec que venia per aquí dalt? El rec que per aquí dalt, mira, això és una part de la bassa, està tota coberta, però aquí ja es veu, Això és una part de la bassa. Això sembla que sigui una finestra doncs, per abocar-hi els sacs de farina, no? De gra. Primer el gra i després la farina. Després hi ha el mateix rei tenia una comporta que podia complir aquests safrets, els safrets de Can Fenosa. Això és Can Fenosa, que és la part de dalt.